Alejandro Ortigón Campalans, Iker Novena Avillar, Anas Mejajat, Pol Montañola Figuerol, a estos infants Iván Pérez, Adrián Cabrera, Xavi Hernández Mora, Miguel Llovena Marín, David Mayoral, José Moreno Castro, Manolo Olmedo Pistona. Tots ells formen part del grup del dorsal 4. Raül Sant Roman. Naturalment, el nostre benvolgut Mauro Randi. Els colors del centre de entrenament. Abel Machado. Fantàstic. El primer equip del futbol club Peret. El líder del nostre equip. Que jugarà un partidet de tots els infants que us hem presentat. Ahí intenta trazar su pie. ¡Gol del Capi! Aquesta vegada sí que és el Dani! El guanyador d'aquest trofeu memorial Ramon Ferrer, de la seva filla Nuri Ferrer. Felicitats de pujar la copa al Dani.